El secretari general dels socialistes valencians, Ximo Puig, ha visitat avui la ciutat de Vinaròs per a fer una roda de premsa en el passeig marítim. I per això és inadmissible que el senyor Puig s'assente en el passeig marítim davant de la plataforma del projecte Castor, al costat del principal promotor de la nostra ciutat d'este fracassat projecte com és l'exalcalde Jordi Romeu i no demane perdó a tots els vinarossencs i a la gent de la comarca per el fracàs d'este projecte socialista. Avui és el moment de recordar que va ser el govern d'Espanya del Partit Socialista el que va aprovar la clàusula per la que sí o sí se tindrà que indemnitzar a l'empresa del Càstor en 1.700 milions d'euros. I per això, si tingués un mínim de dignitat, el senyor Puig no deuria aixafar Vinaròs sense antes demanar perdó una i mil vegades per eixa, com a mínim, imprudència en la gestió. També ha parlat el senyor Ximo Puig sobre el gran treball del govern socialista a l'Ajuntament de Vinaròs. I l'únic que n'hi ha que recordar-li és que l'any 2003 l'Ajuntament de Vinaròs, quan el va agafar el Partit Socialista, estava sanejat i que l'any 2011, després de 8 anys de governs tripartits, el va deixar al bord de la quiebra, superant tots els límits de deute i en projectes abandonats i inservibles. I de mateixa forma ha parlat avui el senyor Ximo Puig des de Vinaròs de regeneració democràtica quan ell, precisament, com a aspirant socialista president de la Generalitat, va començar a viatjar en cotxe oficial a l'any 82. Per tant, porta més de 30 anys saltant de càrrec en càrrec i, per tant, l'únic que no representa el senyor Ximo Puig és la regeneració que diu que és imprescindible a la nostra comunitat. I per a finalitzar, Ximo Puig avui a Vinaròs s'ha negat a l'elecció directa d'alcaldes que demanen i que és una necessitat que té la nostra democràcia per afavorir simplement allò que volen els ciutadans de participació directa. I l'únic que ha fet, quan negant-se a tindre l'elecció directa d'alcaldes, el senyor Ximo Puig, és que sap que no guanyarà les eleccions i que l'únic que vol és negociar en els despatxos el resultat de l'enèsima derrota socialista a les urnes. Per lo que el Partit Socialista l'únic que pot fer és comprometre's en la democràcia i que s'olvide dels pactes de perdedors, que és l'únic a lo que aspira en estos moments.